una de les cites més tradicionals de les festes d'estiu, el sopar contra el càncer. Els veïns de la Pobla no volgueren faltar un any més a esta nit solidària. Este és un acte més per a poder arreplegar fons en la lluita contra una malaltia que colpeja durament la nostra societat. Abans d'ocupar les cadires, n'hi havia que arreplegar a l'entrada l'entrepà i la beguda. Este sopar és un clàssic dins del programa de les festes del parc i, com a tal, la participació i assistència dels poblans és molt bona. El càncer, el que no el té, en la família o altres, sempre n'hi ha. I és precís que estudien i investiguen perquè puguem que se'n vagi d'esta lacra que ens ha vingut i la gent tinguem una miqueta més de consideració i que coopere més. Així, a veure si al final s'acaba. Pues el sopar molt bé, tot molt bé, l'organització, i m'alegre molt de poder estar així perquè l'any passat no pugui estar per causes familiars. Això és molt important, perquè és per ajudar a la gent que està malalta. Jo, en el meu cas, tinc el meu home operat de la gola i, bueno, i estic molt contenta de vindre i que facin tots aquests sopars per ajudar i col·laborar. I bueno, que tenim, pues, se vegan tota la gent i, bueno, és molt important. I per mi és molt important. Per a mi, debería de col·laborar mucha más gente de la que col·labora, porque yo lo he tocado muy de cerca. Me han ido familiares muy directos. Entonces, yo pido que otras personas colaboren igual que yo, muchas más. La venda de tiquets, un any més, ha sigut tot un èxit. Es vengueren quasi 700. Una resposta ciutadana molt important per a l'associació local en la lluita contra el càncer. La gent està conscienciada, està enfermetat, ens ataca a tots, totes les famílies ho han tocat de prop o de menys prop, però tot és per un igual. I quan més crisi n'hi ha, pues més s'ha d'ajudar, perquè el malalt està ahí, estem en aquest perill, en aquesta cosa de l'enfermetat, no respecta la crisi, l'enfermetat. I n'hi ha gent pobreta que no pot tindre mitjos per poder solucionar aquest problema. En aquests casos, tota l'ajuda prestada és poca i, a banda dels tiquets menuts, n'hi ha que sumar l'aportació desinteressada de tots aquells que participaren a la Fila Zero. La Fila Zero, a part que és tot benefici, n'hi ha molta gent que no pot vindre, entonces igual te compra 7 o 8 Fila Zero, que és com si fossin dos o tres tiquets de sopar, i molta gent en compra un perquè els seus mitjos econòmics no li permetixen els 10 euros que almenys té el pa de la setmana. Una nit agradable que convidava a eixir a sopar al carrer per poder passar unes hores a la fresca en bona companyia i de poder col·laborar amb una bona causa. Els que tampoc deixaren de col·laborar foren els comerços locals que, com ja és costum, aportaren molts regals per poder sortejar. En acabar de sopar, començava el ball de números i els afortunats arreplegaven a peu d'escenari el seu regal. Els més afortunats guanyaren fins i tot un televisor. Per a finalitzar l'acte, el grup local Em Sona amenitzava amb el seu millor repertori per tal de fer que tots tingueren el millor fi de festa.